Flash FM. No puc evitar. Pati el Flash Matí de Flash FM. Bon dia a tothom, hola, hola. Molt bon dia, hola, què tal? 3:15 de 10 ara mateix. Els esports com mai els havies escoltat. Amb Ivancho. Molt bon dia, Ivancho. Bon dia, bon dia, bon dia. Ivancho. Va, anem a fer la seccioneta de rigor dels esports, sí, de l'Ivancho. Sí. Ivan, tot bé? Molt bé, molt bé, molt bé. Fantàstic, eh? Està amb una energia brutal. Banyola, Cassà, Llagostera, Anglès, Caldes, Maçanet de la Selva, Flash FM arriba a tot arreu. Som únics. Flash FM. Flash Matí. De 6 a 11. Flash FM. És una criminal carità. Ben jugat. Juga responsablement només si ets major d'edat. Barcelona. Flash FM. 105.7.